Benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. I bé, ja encarem la recta final, estem en directe des d'aquí, des de la sala d'actes Doctor Llaveries de Porreig, i anem ja a encetar aquesta recta final. Potser hauríem d'haver tractat aquest tema al principi, perquè potser és un dels més importants, els que tots ens hi sentim cada vegada més identificats. I és que parlem de l'atenció a les persones, parlem de problemes de ciutadania, parlem de benestar social, parlem una mica de tot això. Per tant, ara tindria la paraula, em sembla que els toca amb ells. Nosaltres. Vosaltres, endavant. Benestar, començo jo. Benestar social. Nosaltres hem posat un dels compromisos dins del nostre programa electoral, que és treballar per un envelliment digne, actiu, integrat socialment. Bé, creiem, nosaltres dins del grup tenim la sort de tenir la Imma Comas, que ella ha estat treballant in situ amb els problemes, sobretot, de la gent gran, perquè ha estat treballant a les cases de les persones i ha vist dels seus propis ulls les dificultats i les mancances que hi ha. I creiem que amb aquest tema ens hi haurem de posar molt a fons, treballar molt pels problemes que té gent gran que en aquests moments viu sola, que té problemes per fer-se el menjar, per anar a comprar, i creiem molt amb la unió. Jo recordo el dia que vam venir aquí a la llar amb els avis a parlar amb ells, que per cert n'hi havia molts, ens van mostrar també la seva inquietud en el fet de dir que estaria molt bé això de l'intercanvi intergeneracional, que crec que és per fomentar, en el fet de dir, inclús, i també en vam parlar el dia que vam anar a l'institut amb l'Anna, de dir, algunes classes, per exemple, de segon d'ESO, de primer d'ESO, de dir, van un dia al mes, una vegada cada 15 dies, no han de ser els mateixos nanos, però dir, anem a la llar i els ensenyem als avis com fer funcionar el mòbil, com fer funcionar l'ordinador. De vegades funcionen més aquestes coses que no pas que amb els avis els hi posis un professor que els hi ve a explicar com fer anar el ratolí, com no sé... O sigui, aquestes coses de fer unir des dels nens més petits, des de les escoles de secundària fins a la gent gran, jo crec que si anem per aquest camí és molt més fàcil. Ells estan molt més contents, hi ha molts pobles que ho estan fent, sobretot a l'institut. Els nanos estan molt contents, aquests adolescents, perquè se senten orgullosos de poder ensenyar a la gent gran com funcionen les noves tecnologies. Aquesta és una part que nosaltres volem incentivar molt i llavors també, sobretot, estar molt pendent d'aquesta gent gran que està sola, que potser té la família lluny, i que tenen molts problemes, inclús per poder anar a la llar d'avis a peu, m'entens? O sigui, un tipus de col·laboració, de nanos que els anessin a buscar, un tipus també de voluntariat en què aquestes persones es poguessin sentir més acompanyades. Jo crec que això és el tema més principal que a nosaltres ens agradaria portar a terme. Moltes gràcies. 2 minuts. Un incís molt breu. Em sorprèn que quan parlem de benestar social només hem parlat d'un col·lectiu, que és gent gran. La nostra aposta de govern ha sigut desvincular precisament, és com parlar de joventut i benestar social, no. Vull dir, nosaltres li hem donat una entitat pròpia amb una regidoria en concret. Evidentment, no només són les persones grans que tenen problemes a casa seva pel que sigui, sinó que és un col·lectiu que no acaba aquí. Llavors les nostres propostes de benestar social són un pèl més transversals, dirigides a tots els col·lectius que ho necessitin. En tot cas, amb gent gran, on parlem després, parlo del que portem nosaltres al programa, ho incloc aquí perquè no sé on posar-ho, perquè nosaltres hi ha una part, que és el que anomenem nosaltres visió de grup, que són aquells conceptes, aquells conceptes, aquelles idees que totes les polítiques que hem anat esmentant fins ara es regeixen per aquests conceptes. Nosaltres no volem posar regidories de depèn de què, perquè pensem que és la visió que ha de tenir qualsevol persona amb responsabilitats polítiques.
Si us sembla bé, ho dic un moment aquí i llavors ja entrarem en propostes en concret. Quines són aquestes idees que pensem que s'han de fer des de qualsevol tipus de regidoria i ha de ser una responsabilitat de govern? Doncs, per exemple, la igualtat d'oportunitats. Considerem que qualsevol persona de Porreig, qualsevol porretxenc o porretxenca ha de poder accedir a qualsevol cosa que es proposi, independentment de la seva classe socioeconòmica, de la seva identitat sexual, del seu gènere, de qualsevol cosa. Llavors l'Ajuntament, penso que com a govern municipal tenim la responsabilitat, sigui qui sigui, d'assegurar que això sigui possible. Nosaltres ja ho hem començat a fer, per exemple, amb les beques extraescolars, ho hem començat a fer. Qualsevol nen de Porreig i nena de Porreig pot accedir a qualsevol extraescolar amb l'ajuda, diguéssim, o amb el suport de l'Ajuntament. Seguim invertint en aquest sentit, perquè aquests nens i nenes poden arribar molt lluny i, per tant, invertim en aquestes persones. No només ens quedem aquí, sinó que ampliem. Escolta, si hem fet extraescolars, per què no també beques a postobligatori? Per què no donem un suport a aquelles persones, ja siguin de 18 anys, ja siguin de 30, ja siguin de 50, que decideixen cursar estudis postobligatoris, ja sigui formació professional o estudis universitaris o postuniversitaris. Des de l'Ajuntament també creiem en aquest capital humà, també creiem en aquesta potencialitat i, per tant, hi seguim invertint. M'agafo uns segons de més. L'últim, visió, ho sento, no, molt ràpid. Visió estratègica i de futur. De fet, el debat ha començat així, jo crec que en això sí que estem força d'acord, no podem fer polítiques només pensant en el demà, sinó que totes les polítiques que fem han de pensar amb els ciutadans i ciutadanes de futur i, per tant, aquesta lògica hi ha de ser. Per això nosaltres diem continuem amb el canvi, és un canvi que ja hem iniciat i pensem continuar fent. Els canvis no es produeixen d'un dia per l'altre, sinó que es produeixen amb constància, persistència i molta convicció. Doncs moltes gràcies. Vosaltres teniu la paraula. Estem parlant de benestar social, vull dir, jo he començat parlant de la gent gran, no vol dir que només tinguem coses per la gent gran, només faltaria. De fet, el programa és atenció a les persones. De fet, el programa posa atenció a les persones. He començat parlant de la gent gran perquè crec que volia fer aquest incís i l'he fet. També parlem sobretot de disposar de pisos d'emergència social i també, evidentment, ajudar la gent en situacions vulnerables, però és que jo crec que això ja és evident. Vull dir, actualment tenim la gran sort que es disposa de moltes beques menjador, de beques de llibres, i que també l'Ajuntament ajuda amb tot el que fa falta. Vull dir, molts nanos que no poden pagar-se una excursió, no es poden pagar unes colònies, és evident que l'Ajuntament, però jo crec que això, mani qui mani, és evident que s'ajuda amb tot el que es pot. Doncs fins ara no es feia tan evident que era, fins que on hem arribat no s'ha fet. De fet, hem arribat a quadriplicar la inversió. Em sembla perfecte, però jo començo de zero, tinc el meu programa electoral. Llavors jo també vinc de 4 anys de govern i també he completament d'acord amb que és una evidència que també ho he de dir, doncs l'hem dut a terme nosaltres i hem quadriplicat el pressupost destinat precisament a aquests tipus de beques, a aquests tipus de subvencions. Vull dir que també és important que posem en valor això. No només ens quedem amb això, creem el Servei d'Ocupació Local, que de fet ja l'he comentat anteriorment, perquè creiem que la manera d'empoderar les persones que es passen moments difícils i que es troben en situació és donar-los l'oportunitat de treballar. I aquí l'administració pública també hi ha de ser. Anem a obrir un centre, diguéssim, local, perquè hi hagi proximitat, perquè hi hagi acompanyament, perquè quan algú digui vull fer una entrevista li puguem donar hora demà mateix, perquè és una responsabilitat que hem d'assumir i hem de ser. I aquests 4 anys el que hem fet també és classes d'alfabetització cada any amb el català. Qualsevol persona, una eina bàsica d'inclusió, de crear comunitat, és la llengua. Nosaltres hem ofert aquests 4 anys classes d'alfabetització per tots i totes. El que anem a fer és ampliar aquests cursos i aquests nivells per donar-los continuïtat. Gràcies. Vosaltres teniu un minut. No, jo voldria dir una cosa, vull dir que està clar que els que heu manat ara durant aquests 4 anys sou vosaltres, i que els que estem aquí presents justament no hem governat mai i comencem de zero. Per tant, no es pot dir que s'havia fet anteriorment, però el que s'ha fet anteriorment, a mi el que m'importa és el que farem si nosaltres entrem a governar des del minut zero i en un futur. No et sentis al·ludida perquè m'has dit que era una evidència i no em referia a vosaltres i he dit doncs tan evident no era quan hem necessitat estar aquí. Però per mi, pel nostre grup i pel meu programa electoral sí que ho ha de ser. Vale, perfecte, em sembla fantàstic. El tema de pisos d'emergència social que proposen, fantàstic. Ho estem lluitant des de fa més d'1 any i ho sabeu de fet, ho està inclòs al pressupost. Ens hem trobat amb 2 retirades de pisos, els teníem ja a punt de comprar-los. L'immobiliari o el propietari en aquell moment del pis ha decidit en 2 casos, en 2 ocasions, quan hi havien passat tots els tràmits, retirar-lo. Me n'alegro molt que ho porteu al programa perquè crec que en això sí que coincidim, és una necessitat que no podem obviar. Gràcies. Bé, entraríem ja gairebé amb el darrer bloc,
que seria nuclis agregats, perquè aquí podríem... Hi hauria participació ciutadana, participació ciutadana i nuclis agregats. És que estem ja fora de temps gairebé. Vale. No, doncs... És que, no ho sé. com vulgueu. Quan estem fora de temps? Anem per nuclis. Falten 5 minuts, no? Falten són les 2 gairebé. Jo dic per vosaltres. Anem per nuclis? Com vulgueu. Com vulgueu vosaltres. Anem per Comencem per nuclis. nuclis, creiem que és molt important. Participació de les persones, n'hem estat parlant ja durant molta Els dos estona. equips creiem amb la participació, entenc, vull dir que ja apostarem. Ja apostareu, no? Entenc que sí. Doncs bé, parlem dels nuclis agregats. Els nuclis agregats, home, és una cosa important. Tenim les colònies, colònia Pons, colònia... les 7 colònies que tenim, la colònia de l'Ametlla, sobretot tenim Cal Riera, tenim Cal Marçal, tenim Cal Vidal, tenim Cal Prat, I Fonollet. I Fonollet. i Fonollet. Fonollet també és un nucli agregat. I Marola, no? També? O és nucli agregat? En parlem. És nucli agregat de Marola? parlarem. L'Ametlla de Marola. Ametlla sí. Ametlla sí. Bé, dit això, ara us toca la paraula a vosaltres. Ja no sé qui comença. Em sembla que us toca... Em sembla que us toca a vosaltres, Endavant. Bé, els nuclis agregats, evidentment, és un actiu que tenim aquí, que tenim nosaltres, aquí al municipi de Puig-reig. 9 nuclis, entre aquests 7 de les que són les colònies. Crec que ja en aquests 4 anys ja hem apostat per als nuclis i, evidentment, hi hem de seguir apostant. Una mostra, doncs, és la remodelació, aquesta fase de remodelació del Teatre l'Ametlla Marola, amb la instal·lació del pati de butaques, que feia anys i anys i anys que reivindicava, però també s'hi ha instal·lat un parc infantil nou que no hi era i que tampoc teníem constància que s'hagués demanat mai, però a veure les condicions que estava s'hi ha col·locat, s'ha fet obra civil, estem parlant de l'Ametlla, Cal Pons, què dir, feia molt temps que no s'hi actuava a Cal Pons i en aquesta legislatura s'ha fet i es continuarà fent, ja ho he explicat abans, amb el tema de les inversions a la Torre, al Bosquet, al magatzem de les Cardes. Per tant, ha de seguir. A Cal Marçal també hi ha el projecte de remodelar la rectoria perquè es passi a ser el local social i de l'associació de veïns. S'ha d'actuar a les colònies, evidentment, perquè són veïns del mateix municipi de Puig-reig. Fonollet té els seus problemes i les seves reivindicacions. Evidentment, la històrica i la més important és la de la manca d'aigua, no manca d'aigua, però sí deficiències amb el subministrament d'aigua, i és un tema que, evidentment, el compromís de que aquesta legislatura s'ha de posar fil a l'agulla perquè entre totes les administracions es pugui solucionar aquest problema és urgent i així ho hem manifestat als seus veïns. S'ha de buscar la manera. S'ha fet passos, perquè es va demanar ja fa un any i mig una subvenció, l'ACA, per tal de per si finançaven aquest projecte, un projecte que ja està fet. Bé, no està fet el projecte executiu, però sí la memòria per tal de millorar l'aigua a Fonollet, i continuarem per aquest camí i esperem i estem segurs que s'aconseguirà. Gràcies. Vosaltres teniu 2 minuts? Bé, un petit aclariment. Nosaltres, quan hem posat els punts al programa, ens els hem pensat molt, aquests punts. I, de fet, de totes les propostes que hi havien, que són moltíssimes, hem hagut de fer un exercici molt important de dir tots aquests punts que van al programa es podran complir. I això ho tenim molt clar i des del primer dia ho tindrem molt clar. I si estem dient que finalment portarem l'aigua necessària a Fonollet, és que ho farem, i si estem dient que acabarem una obra, és que ho farem. Sabem que hi ha hagut l'oportunitat durant aquesta legislatura de fer-ho. El que no podem esperar és que una altra administració ens ho faci. Per exemple, un ajuntament d'un poble del costat. Hem de ser nosaltres qui hem de prendre, hem d'agafar el toro per les banyes i hem de fer aquestes obres. Nosaltres proposem una altra cosa, a més, i és que aquests nuclis que estan una miqueta més allunyats, que són els que queden a la banya sud del municipi de Puig-reig, puguin disposar d'una major autonomia. Vosaltres vau prometre fa 4 anys una entitat municipal descentralitzada. Suposo que sabeu què és, una entitat municipal descentralitzada. Ara en parlarem. Si vols en parlem. Ara bé, també hauríeu de saber què és una pedania i que és una cosa absolutament legal, que es diuen coses pel poble, que això no es podrà fer. Bé, es podrà fer des del minut 1.
una pedania, es pot instaurar al mateix moment. I si parleu amb l'alcalde pedani de Cabrianes, que a més és l'Oriol i segur que el coneixeu, doncs us podrà dir les avantatges que té disposar, igual que Cornet tenen també, el municipi de Sallent és d'una entitat que és pròpia del mateix municipi, però que reconeix un llegat històric, que en aquest cas englobaria l'Ametlla de Merola, Cal Riera i Cal Vidal, sota la figura d'un Consell de la Pedania i sota la figura d'un alcalde pedani, que no vol dir que hi hagi un ajuntament, sinó que vol dir que hi ha un grup de persones que es preocupen i que són l'interlocutor directe amb l'Ajuntament per tal que les coses vagin molt millor en aquesta zona que en diríem, i com que tradicionalment i abans de l'agrupació municipal de mitjans del segle XIX era el terme de Merola, doncs seria la pedania de Merola. O sigui, a més té una legitimitat històrica. Rèplica? Sí, un minut. Tema d'aquesta pedania. Entitat municipal descentralitzada. Pedania. Pedania és una figura d'entitat local menor que va desaparèixer a Catalunya. A veure, llei 8/1987 de 15 d'abril. Va desaparèixer a Catalunya i va passar a denominar-se entitats municipals descentralitzades i amb el compromís de mantenir les pedanies històriques, com Cornet, com Cabrianes i altres. Però actualment no està legislat a la Llei d'Ordenació Territorial de Catalunya la pedania. Aquesta llei es va desenvolupar per decret, el decret 2/2003 de 28 d'abril, amb el DOC de 20 de maig de 2003. I les entitats menors, locals menors, que ara ja no són així aquí, sí que són a altres llocs de l'estat espanyol, com el País Valencià, com les Balears, altres llocs, se segueixen anomenant pedanies. Per tant, la figura d'entitat municipal descentralitzada és aquesta, entitat municipal descentralitzada que es regeix per unes lleis determinades. I això bé, no, però és que ja té que passar el temps, però les coses són com són. Sí. Són com són i han de ser viables. I quan estem parlant d'una creació, és una creació de règim intern. No estem demanant que la Generalitat de Catalunya ens aprovi un reglament intern. Amb el vistiplau de la Generalitat, que està totalment conforme amb això. Si la pedania s'ha d'instaurar des de dins del teu propi ajuntament. És una legislació pròpia de l'Ajuntament. D'això se'n diu reglament intern. Qui de la Generalitat? I el reconeixement... Perquè jo he parlat amb l'Ivet Castanyo. Un moment, sisplau. El reconeixement és intern, de l'Ajuntament. De la Generalitat, qui està d'acord en que es constitueixi una pedania? Es pot constituir... Qui de la Generalitat t'ha dit que es pot constituir una pedania? Amb reglament intern. Amb reglament intern, des de l'Ajuntament es pot constituir una pedania. Estem parlant de l'organisme territorial participatiu? Estem dient que es pot crear... Que es pot crear des del règim intern de l'Ajuntament. D'acord? No. Com algo simbòlic, sí. Com a cosa simbòlica o no? Com l'associació de veïns que hi ha. No és el mateix, perdona, no és el mateix. Vosaltres esteu dient una EMD i la prometíeu fa 4 anys i no heu fet res. L'EMD sabeu perfectament que és molt complicat realitzar-la perquè s'ha de nutrir d'uns d'això propis que són molt complicats. Per això hem parlat amb Sant Miquel de Balanyà, una entitat municipal descentralitzada que es va crear a finals de 2014. No hem dit perquè sí. Segueix sortint el programa i per què? Perquè ens ho creiem. Però a més no diem serà una entitat municipal descentralitzada. Volem que ho decideixi. Nosaltres aquesta proposta no la fem perquè sí, la fem perquè la gent pugui escollir si ho vol ser o no. Però si ja us han dit que sí. Per començar així... No, qui ho ha dit que sí? I la gent que s'ha quedat a tancar a casa i no ha parlat mai amb mi, és important que la gent voti i esculli si ho vol ser o no. Que no hem fet res, t'agrairia que diguis les coses quan saps que són així, perquè no és veritat que no haguem fet res. L'Alti ha parlat amb tothom el que hi ha pogut de Generalitat per poder tirar endavant aquesta proposta. No hem tirat endavant la votació perquè precisament compromisos buits no en fem i la farem quan sapiguem que si surt que sí, la podrem dur a terme. Per això torna a sortir i per això està un altre cop aquí. Nosaltres sabem que la pedania es pot portar a terme i així els hi vam fer públic amb els veïns de l'Ametlla i moltíssima gent va estar d'acord amb que era una gran possibilitat de tenir un contacte més directe i més senzill amb l'Ajuntament per mitjà de l'alcalde pedani. Per això vam anar a parlar amb la persona que està complint aquestes obligacions en aquest moment a la pedania de Cornet i va venir a l'Ametlla a explicar com es portava a terme. Doncs moltes gràcies. Bé, i ara sí, ara ja és allò d'arribar al final. I ho fem, possiblement, que hi hagués pogut haver aquí 2 persones del públic que fessin aquestes conclusions.
Però nosaltres el que fem és demanar a cada cap de candidatura doncs, que fem unes conclusions de 5-7 minuts del que ha representat aquest programa, del que heu portat aquest programa en aquest debat i també, doncs, bé, una mica això. Després hi haurà el de demanar el vot, però això serà després. Ara anem a conclusions. Comences tu? Doncs endavant. Conclusions. Conclusions, bé. Jo crec que el missatge principal que ens hem de traslladar, que us vull traslladar des de Junts per Catalunya Porreig, és que estem preparats per fer-ho molt bé, que hem treballat molt, molt conscientment, amb molta il·lusió, amb moltes ganes, i que crec que això és el principal per poder tirar endavant un poble i per tenir un gran futur prometedor. Hem de parlar de reptes de futur, no de continuar ancorats en el passat, en el present, anar donant voltes sempre al mateix. Són temes que nosaltres que hem parlat tant amb la gent, que segurament ells també, evidentment, que quan diem segons quines coses sembla que estigueu sempre a la defensiva. Jo dic el que hem fet nosaltres, no sé el que han fet l'altre grup polític, per tant, parlo per mi i per l'equip que formem. Però són temes que vol la gent del poble. No estem inventant res. De fet, és això, que ens hem dedicat durant aquests últims mesos a posar en ordre i a definir el model de poble que volen els ciutadans. Per això hem fet el nostre programa electoral amb els compromisos que hi hem posat. La gent vol solucions als seus problemes d'avui, però també volen una confiança en el demà, oportunitats amb un impacte positiu per a ells i per a tothom, en definitiva. S'han de donar respostes a la gent. Som molt partidaris de la comunicació, de la informació, perquè hem de tenir en compte que la gent cada vegada és més exigent i que ho han de ser. Jo sempre ho dic, la gent que formen un poble han de ser exigent amb ells mateixos i amb la gent que estan governant, perquè així construirem un futur millor per ell. Vivim en un moment extraordinari, on ens cal fer coses extraordinàries, i les hem de fer amb normalitat, però treballant molt, amb eficiència, amb transparència i amb un gran compromís. Volem construir un gran projecte pel poble perquè aquest miri cap al futur. Projectes que ens aportin a un demà, a una esperança, una il·lusió i que la gent del poble estigui content. Jo crec que al final estic contenta perquè en definitiva hem tingut molts punts en comú i crec que això és important per la gent que estem aquí i que el que volem és el millor pel poble de Porreig. Està claríssim. Jo dic, nosaltres volem guanyar, no contra ningú. Volem guanyar per el que nosaltres creiem que hem construït com a programa electoral i per la il·lusió immensa que ens fa poder tirar tot això endavant i fer-ho amb totes les ganes i fent tot el que faci falta perquè així sigui, per tenir un poble de Porreig molt millor i amb uns grans projectes de futur. Jo crec que no cal dir massa més, sinó són els punts més importants. Josep Maria. Bé, les meves conclusions seran més curtes, perquè faré conclusions del que hem vist avui aquí al debat, no coses que ja portava. Vist el que s'ha vist en aquest debat, jo constato que en molta part els dos programes són molt similars i això té una explicació, que és que tots som de Porreig i tots volem més o menys el mateix pel poble. Tots volem que passi el millor, que la gent ho visqui el millor possible, que tingui el major benestar, que tingui les oportunitats de quedar-se, que tingui oportunitats de viure aquí. Crec que tots volem el mateix. Potser el que ens diferencia és la visió de com portar a terme tots aquests projectes. Porreig no és un poble tan complex com perquè hi hagi d'haver gaires diferències amb el que ha de ser d'aquí 25 o 30 anys. I només volia fer una reflexió que no és meva, no me la vull pas atribuir, però una persona em va fer fa un temps, quan començàvem ja fa un any a pensar en el dia d'avui. Aquesta persona em va dir, a veure, tu pensa, vosaltres penseu
a veure què voleu fer. Si un equip per guanyar unes eleccions o un equip per governar. Evidentment, jo i el meu equip vam tenir claríssim que havíem de fer un equip per governar. És l'equip que tenim un equip per governar. Si guanyem aquestes eleccions i tenim l'oportunitat de tornar a governar, doncs fantàstic, perquè ho podrem fer, perquè serem capaços. Si és el cas que estem a l'oposició, doncs també fantàstic, perquè tindrem un equip preparat per donar suport en positiu a l'equip que estigui governant en aquest moment. Per tant, aquesta jo crec que és la reflexió que hauríem de fer tots i que fem nosaltres des del nostre equip. I ja callo. Doncs molt bé, doncs ara sí que arribem a la recta final, allò que nosaltres volíem concloure. I és que concloure un debat com aquest ens ha portat també a algunes reunions entre nosaltres a l'hora d'interpretar a veure què seria, com ho faríem, si faríem un cara a cara, si faríem... Bé, el que faríem. Esperem que us hagi agradat. Han passat 2 hores, Han passat 2 hores i mitja, perdó, 2 hores i mitja des que estem aquí. I per tant, aquí estem. I estem, doncs, això, esperant anar a dinar, no? Bé, només dir gràcies. Gràcies a la gent que esteu aquí. Gràcies a la gent que ens heu acompanyat i els que han vingut i els que ens estan escoltant, els que ens escoltaran, els que veuran la televisió, gràcies a Televisió Porreig, doncs, que també s'ha implicat en aquest projecte i, per tant, doncs, avui hem fet aquest debat. És el debat que ens ha de servir una mica per encarar el nostre vot. Segurament que tothom ja el té una mica encaminat, però bé, ara doncs toca decidir. I podeu decidir per les persones com el Josep Maria Altarriba, l'Alba Camps, el Cristian Pérez, l'Elisabet Teixidor, el Jesús Subirats, la Rosa Garcia, el Josep Campos, el Pipo, la Montse Garcia, el Francesc Flores, la Sílvia Freixa, el Toni Pérez i també, potser, els que van a darrere, que sempre hi donen suport, que són el Ramon Santa Susana, la Mercè Reveia, el Juan José Fernández Japi, l'Eva Abaià, el Josep Joder, l'Alba Comelles i el Ramon Santamaria. Un equip de Junts per Porreig, Esquerra Republicana. I triar entre aquests altres l'Araceli Esquerra, el Pol Vila, l'Eudald Serra, l'Eva Serra, el Josep Parera, l'Imma Comas, el Jaume Serra, la Lídia Vila, l'Andeu Torres, la Maria Rosa Busquets, el Toni Clement, la Gemma Vilanova, el Robert Moles, la Reme Espinosa i el Ramon Espel. S'ha de triar i les urnes ens donaran la raó als uns o als altres, però al fi i al cap el qui guanyarà serà el poble, perquè serà ell qui triarà. Doncs res més, ara us toca a vosaltres demanar el vot. Endavant. Jo abans de demanar el vot sí que voldria dir una cosa i és animar la gent que tothom vagi a votar. Jo crec que és importantíssim que vivint en democràcia no pot ser que hi hagi gent que es quedi a casa. Hi ha moltes possibilitats, sinó que cap dels dos es pot votar en blanc, però, que no és el que ens interessa, evidentment, però que sí que demano sobretot a la població de Porreig que la gent faci l'esforç d'anar a votar i que cregui i voti el que és millor per ell. Dic, vivim en un poble amb un entorn privilegiat i plena de potencials. I el millor de tot, el valor més gran que tenim, és la seva gent. Aprofitem-lo i fem que Porreig sigui dinàmica, viva, emprenedora, sostenible, tot el que faci falta. Per això jo, Araceli Esquerra i tot el meu equip de Junts per Catalunya Porreig, us demanem el vot. I tal com diu els rètols que nosaltres hem penjat, apostem pel canvi, ara, Araceli. Doncs moltes gràcies. I ara seria el Josep Maria Altarriba i... Sí, també faré una petita prèvia. No hem parlat en el debat a país, perquè entenem que tots estem d'acord que els dos grups, en aquest cas, no tindríem gaires punts de discrepància amb el tema de país i, sobretot, ara que el dret a vot està qüestionat
des de segons quines instàncies de l'Estat que encara som a dins. Volia fer aquesta prèvia, però que evidentment, i crec que els dos grups estem decidits a treballar tant si és des de govern com si és des de l'oposició per tal d'aconseguir l'objectiu que no deixa de ser la República Catalana. Feta aquesta prèvia, que fa 5 anys que vam començar un projecte, el nostre equip, un projecte de poble pensant en Puig-reig a 30 anys vista, 40 anys vista, un projecte que ens il·lusiona molt, que ens ha apassionat molt i que ens segueix apassionant. Durant aquests 4 anys hem intentat construir els fonaments d'aquest projecte i crec que ho estem aconseguint. Uns fonaments que potser no es veuen, perquè els fonaments de les cases solen estar amagats sota terra, però hi són, si no aquesta casa no s'aguanta. I si ens torneu a fer confiança, construirem la casa on hi puguem viure tots, una casa on puguem sentir-nos-hi tots còmodes per viure. A veure, hi ha una cançó d'un grup que m'agrada molt, que diu una frase que és perquè viure no és només estar vius, viure és l'actitud de construir la vida, d'omplir la vida. Per tant, això, que amb aquesta actitud el nostre equip el que vol és continuar generant, continuar construint aquesta casa perquè hi puguem ser tots a dins. Per això us demanem que voteu Junts per Puig-reig, Esquerra Republicana. Continuarem entre tots amb el canvi. Doncs un aplaudiment, sisplau, per tots ells. I bé, només l'última cosa, els agraïments. Agraïments, evidentment, als dos grups polítics per haver mantingut el temps. Gairebé ho hem aconseguit. Però sobretot pel respecte que us heu tingut, també, i sobretot pel missatge que heu donat a la ciutadania. Però també tot això ho hem d'ampliar, i ho ampliem precisament al Mujal, el Mobles Mujal que ens ha cedit la taula, a la gent de la televisió que ens estan filmant, com el Josep Maria Berenguer, el Charlie, el Josep Soler, el Romà Torres i el Manel Serrano, que estan allà darrere. I també això ho hem fet per la ràdio, i per tant, com que ho hem fet per la ràdio, també hem generat un equip a la ràdio, i a aquesta ràdio hi ha el Xavi Ruiz, que és el control central, el Jaume Serra, que el tenim allà darrere, i jo, que he intentat de fer el que he pogut. Gràcies a tots i tots a votar.